Ep, estem aquí. Som els joves del Casal dels Infants. El dia 27 de novembre tenim una cita. Amb Estopa, els amics de les arts, Blaumut, Jovin Nederman i Ramon Miravet. I vosaltres, el nostre altaveu. El 27 de novembre, Sala Bars. El futur és nostre i si ens acompanyeu, junts obrirem portes. Us esperem!